no estem contentes, ni la Laura ni jo estem contentes. Tenim clar que avui no s'ha fet justícia, tenim clar que nosaltres no hem fet cap delicte, que hem tingut que pagar. Amb 3 anys, pendentes, 24 dies de presó de la Laura, que no ho hem d'oblidar, que ella ho ha pagat de sobres, i a partir d'aquí, doncs, bueno, demà anirem a treballar i demà continuarem amb la nostra lluita.